13 mar tanca el mes dels indians amb una fira temàtica on de nou es va recrear un ambient molt caribeny en el que s'hi podia trobar productes artesans de tot tipus. Música cubana, decoració tropical i fins i tot un cotxe clàssic van transformar la imatge de la plaça de l'església que es va omplir de gent tant al matí com a la tarda al llarg de dissabte i diumenge. La fira d'indians arriba per segona vegada a la nostra vila amb parades de tot tipus, productes d'alimentació artesans d'origen català, cubà, xilè o marroquí tèxtils, bijuteria, plantes i espècies. S'hi podien trobar artesans treballant en directe, fent puros abans, nances de bímet i fins i tot interactuant amb els més petits a través del dibuix. Tampoc hi van faltar els còctels típics del Carib, la música cubana i la salsa, que va animar més d'una gaudi de la festa. A més, l'activitat va coincidir amb la tria dels nous pobillallareu del Maresme, que van irrompre amb una cerca vila on no hi va faltar la batucada. La comissió de la Fira del Sostici ha estat l'encarregada en aquesta ocasió d'organitzar aquesta Fira dels Indians. Un dels membres és Faust Pedrós, qui va destacar la quantitat de gent que es va passar per la Fira dels Indians al llarg del cap de setmana. Pedrós va destacar l'especialitat d'algunes de les parades i de les associacions participants. També va explicar que s'hi venia una xocolata artesana recordant aquesta època també a la nostra vila. Haver anat molt bé, el, el primer del matí hem tingut molta feina en col·locar la gent, perquè la plaça de l'Església és molt petita i costa molt col·locar la gent. Al matí a les ventes la gent estava molt contenta i ara a la tarda veig que hi ha molta gent. No sé si ho has vist que hi ha algunes coses curioses, per exemple, hi ha una noia romanesa que fa un pastís típic de Romania, llavors hi ha un, un senyor que és magrebí, que ven dolços aquells tan, tan típics i a més a més ven un te, que és fantàstic, i l'altre són botifarres, coques, lo típic de la Fira del Solstici hi ha el, les parades dels cubans, que aquests ens han vingut recomanats pel Consolat de Cuba a Barcelona. Demà diumenge baixarà a la cònsul la senyora Iraira i llavors farem un dinar aquí tots junts amb ells, agraint-los la col·laboració. Hem portat parades de xocolata perquè, mira, aquí mateix, si ho veus, la col·lecció aquesta de xocolata de la casa Simoncoll, Coll, el dibuix és una mica indià. Es veu un barco dels que sortien de Quirenys, els dels claus negres i com treballen allà a Cuba. Com a cosa curiosa, avui ha vingut un artesà aquí baix, que és aquella senyora que fa nanses de les que les barques van a pescar i demà a la tarda veu una pianola de l'any 1900 que el senyor col·loca una, una placa dintre de la pianola, la fa anar i sona música com si fos de veritat. Ell ho mou amb els peus. La Fira d'Indians tanca el mes dedicat a aquest llegat aranyenc. Durant el cap de setmana es va complementar amb d'altres activitats, com ara un taller de xocolata per adults a l'espai gastronòmic, la ruta dels indians i una nova edició de les nits blanques.